Per mi sou un exemple. Denuncieu les injustícies. Reclameu que ningú passi gana, que tothom tingui una casa, que puguem respirar un aire net. Voleu més llibertat, més confiança i que se us prengui seriosament, sense excuses. Voleu una ciutat on les persones siguin el més important. I sabeu què, nenes i nens de Barcelona? Que teniu tota la raó. Hem de ser valentes, inspirar altres ciutats i construir un futur molt millor. Fem-ho.